Després de diferents anys sense funcionar Corals Joves, aquest any fem la primera trobada general. Avui és el primer dia que ens trobem tots els cors que hi participem, que som quasi 400 cantaires de diferents llocs del territori. Home, representa molta satisfacció, també part de responsabilitat, no? Perquè, clar, estàs dins d'un cor de quasi 400 persones i és una experiència molt xula. Jo personalment no havia cantat amb tanta gent i espero, bueno, de moment estic gaudint els 2 assajos que portem i pinta molt bé, pinta molt bé. Tenim molta sort perquè fa un temps que existeix a Catalunya una organització que és les Corals Joves de Catalunya, que ha tingut els seus moments més alts i més baixos i ara està en un moment molt bonic i estan organitzant un projecte fantàstic en el qual ens hem apuntat una de les corals que jo dirigeixo, però moltes altres corals de Catalunya i fins i tot de Balears. Home, ho veig un projecte magnífic perquè això és molt bonic que totes les corals o moltes corals catalanes joves preparin un concert comú amb la banda de Barcelona, que és una agrupació històrica i és espectacular i és, a més una obra com el Magnificat de Rutter, que és una obra que es canta molt bé, que té molts moments molt emotius. El projecte és fantàstic perquè tot això que sigui cantar, reunir gent jove a un lloc i fer un projecte conjunt amb l'emoció de la música, això és ja fantàstic, és el súmmum del que es pot fer avui dia. Per mi com a cantaire és una experiència molt gratificant, és una experiència que t'aporta moltes coses. Primer de tot perquè és un repertori que com a coral individual nosaltres no podríem cantar, però tenir les altres corals ens permet trobar noves maneres de cantar, noves maneres de fer, i ens permet créixer com a coral i com a cantaire em permet gaudir d'un espectacle així de gran, poder cantar a l'auditori, que no es pot cantar cada dia, gaudir de la banda municipal de Barcelona, que tampoc se'n pot gaudir cada dia. Nosaltres venim de Mallorca i trobam que és una experiència molt gratificant, ja que podem compartir el que més ens agrada fer amb altres corals de diferents llocs dels països catalans. La gent jove té una energia molt fantàstica, perquè tenen moltes ganes i és una experiència per ells que recordaran possiblement tota la vida. I això ho trobo molt positiu. A més, això de tenir gent vingut d'arreu dels països catalans, això encara és una cosa més bonica, perquè fem país i fem cultura. Hi haurà molta gent, som molta gent cantant, és complicat, és un repertori molt guai, amb la banda en directe és bastant emocionant i no sé, a veure què passa. Jo crec que ens sortirà tot bé perquè tenim un director superbo, la banda és molt bona i sortirà bé. En general m'ha agradat molt, és la segona vegada que venim a veure la banda i és la primera vegada que el sentim amb veus i ens ha semblat molt espectacular, la veritat.